Molt bé, bona tarda. La veritat és que impressiona, eh? I he vist poques vegades sales tan plenes, eh? Molt honorable president de la Generalitat, conseller, president de la Diputació, delegat del Govern, president del Consell Comarcal, diputats que avui ens acompanyeu, directors i gent del CatSalut, que després doncs, també m'hi referiré, alcaldes, exalcaldes, olotins que ens heu pogut acompanyar, Lluís Sacrés, Isabel Brusós, Arcadi Calçada, en Pere Macias s'ha disculpat i estic segur que en Joan Sala també i li ha sabut molt greu de no poder estar doncs, també avui aquí amb nosaltres. Tots els companys alcaldes de la comarca, perquè de fet aquest és un hospital comarcal i per tant també una salutació molt especial per tots els alcaldes de la comarca que entre tots aconseguim doncs, aquesta magnífica instal·lació per tots plegats. Companys del consistori, regidors, rector magnífic de la Universitat de Vic, que també us agraeixo molt que avui hagis estat, també ens hagis volgut acompanyar. Companys, amics, companys treballadors de l'hospital, crec que avui tots compartireu amb mi això, una emoció intensa de veure doncs, en l'acte en el que podem participar. Jo, president, més que un discurs molt teòric, és un discurs molt que parlaré de sentiments i que, a més, em serà difícil de deslligar-lo del que són sentiments personals, perquè la meva vida ha estat personal, ha estat íntimament lligada a l'Hospital de Sant Jaume, on he fet pràcticament tota la meva carrera professional i lligada a moltes persones que ara quan entrava aquí els saludava. Vull dir que amb persones que hem estat molts i molts anys, cada dia a les 8 del matí, doncs, trobant-nos i fent el cafè i comentant, i que d'alguna manera ens hem anat il·lusionant amb que pogués arribar aquest dia. Per tant, et parlaré més de sentiments i demano disculpes si parlo molt personalment, però estic segur que aquests sentiments que jo vull expressar estan plenament compartits per gairebé la majoria de la gent que està avui aquí amb nosaltres. El primer sentiment és emoció, emoció perquè veure que un projecte en el que has estat pensant, en el que has estat col·laborant, en el que hem estat treballant moltíssima gent, doncs arriba el dia en què el podem inaugurar amb la presència de tanta gent i amb la presència del president de la Generalitat i del conseller, crec que això doncs emociona. Veure com ha quedat l'edifici, com ha quedat aquest hospital en el que tant havíem somiat, crec que també emociona. És un gran hospital que ens donarà un gran servei i, per tant, el primer sentiment és sobretot d'emoció. Però emoció també pensant que aquest és un pas més, de fet un gran pas, però un pas més en els 700 anys d'història de l'Hospital de Sant Jaume, que en aquests moments, i això és un altre dels sentiments que també volia expressar, el sentiment d'enyorança d'aquell de l'Hospital de Sant Jaume. Quan estiguem aquí, molts ens enyorarem, és a dir, i tenim moltes vivències personals en allà. En aquest hospital, l'Hospital de Sant Jaume, varen néixer els meus dos fills, on a l'Hospital de Sant Jaume es va morir el meu pare o el meu germà, i per tant sempre hi tindré un sentiment especial per quan passi davant de l'Hospital de Sant Jaume. O me'n recordo, quan molt a l'inici, sent alcalde en Joan Sala, doncs ens varen plantejar com aquella clínica, aquella petita clínica, la clínica del doctor Fàbregas, s'havia de transformar en un hospital comarcal. Les germanes, la germana Mercè, la germana Madalena, que veig allà, i la germana Claudina, que llavors cuidaven i feien tirar endavant l'hospital, en són també testimonis d'aquell inici d'una clínica que es va transformar en un hospital i que crec que va ser un dels grans encerts del govern de la Generalitat a l'aprofitar doncs, totes aquestes infraestructures municipals o diria paramunicipals perquè de fet eren més de la societat civil doncs, aprofitar-la per transformar-la en un gran hospital. Avui hem atès moltíssima gent. Avui jo crec que ens hem guanyat els treballadors, tots els treballadors de l'hospital, sense cap mena de distinció de quina categoria professional ni des de quin àmbit s'hi ha treballat, ens hem guanyat el respecte i l'estimació i la confiança de tots els olotins i de tots els garrotxins. La gent té l'Hospital de Sant Jaume com una institució estimada, com una institució on es pot tenir confiança, on si tens un problema bàsic t'atenen, i també tenen un sentiment molt especial de la manera que tots els professionals doncs, els tracten. Aquest sentiment de proximitat, aquest sentiment de companyonia, aquest sentiment que més enllà d'una bona assistència mèdica o d'una bona assistència sanitària, reben també una cosa molt important a la sanitat, que és l'escalf humà, el sentiment de companyonia, el sentiment d'estar tots junts per solucionar els problemes i per tirar endavant doncs, la salut de les persones. Això a l'Hospital de Sant Jaume, tots els treballadors de l'Hospital de Sant Jaume s'ho han guanyat de tots els olotins i de tots els garrotxins i això és el que ens ha permès somiar que en algun dia tindríem una instal·lació com aquesta. L'altre sentiment del que volia parlar és d'il·lusió.
il·lusió, perquè som molts que hem estat allà i que hem estat pensant, home, si tinguéssim unes instal·lacions una mica millor, és que podríem tractar la gent amb molta més dignitat, amb molta més mantenir la seva intimitat. Podríem incorporar tècniques que en aquests moments estan a pràcticament tots els hospitals i que la limitació d'espai que teníem allà doncs, ens impedia que poguéssim tenir, per exemple, un TAC, que això pràcticament doncs, en tots els hospitals hi era. I ara ho tindrem. I estic segur, pots estar ben segur, president i conseller i personal del CatSalut, que en farem un bon ús, que en farem un bon ús, que la gent de la comarca de la Garrotxa, la gent d'Olot, tindrà una assistència que en aquests moments crec que és una assistència normalitzada per tots els catalans i que, per tant, ens mereixem nosaltres també. I l'altre, i l'últim sentiment, i en el que m'extendré una mica més, és el d'agraïment. Agraïment immens per tantíssimes i tantíssimes persones que han col·laborat en tirar endavant aquest projecte. Deia abans, me'n recordo com si fos ara, quan això sigui en l'alcalde en Joan Sala i amb els malaguanyats, amb en Jordi i amb el Fèlix Navarro, vàrem estar treballant perquè l'hospital es transformés i entrés a dintre la xarxa d'hospitals d'utilització pública i que acabés sent doncs, un hospital comarcal. Però també un agraïment immens perquè quan aquest projecte, en aquells moments em penso, bueno, no n'estic segur, la regidora de Salut era la Dolors Ros, que ara en aquests moments és la presidenta de la taula del dret a decidir, doncs varen tirar endavant un pla estratègic on ens varen plantejar què havíem de fer, què s'havia de fer amb l'hospital. I dintre aquest pla estratègic doncs va ser on va sortir aquella disjuntiva de dir, escolta, o podem ampliar-nos més en aquí, o això no té futur, i per tant hauríem de mirar d'aconseguir un hospital nou. I a partir d'aquí varen començar a fer una estratègia, també molt basada en els treballadors de dintre l'hospital, i varen fer un llibre blanc que va liderar la Rosa, i que d'alguna manera amb aquest llibre blanc varen anar-lo a presentar en el conseller Pomés en aquells moments. El conseller Pomés a la biblioteca de l'hospital, en un acte que me'n recordo com si fos ara, li varen entregar-li el llibre blanc on explicàvem i detallàvem quines eren realment les realitats per les quals era absolutament imprescindible que tinguéssim un nou equipament. I per tant, jo crec que aquest va ser un pas molt important. O després, amb l'alcalde Lluís Sacrés i amb la consellera Geli, que en aquells moments doncs, tenia la responsabilitat de liderar el Departament de Salut, doncs després vàrem dissenyar i vàrem estar treballant i vàrem estar avançant en el disseny i després amb la construcció d'aquest gran hospital. I a partir d'aquí han passat moments de tota mena, ja n'havien passat abans, però han passat moments de tota mena, de patiment, de l'economia, de que l'economia anava malament, de que teníem dubtes de què passaria, que perquè passàvem per aquí veiem una estructura magnífica i veiem i com ho acabarem, com ho podrem acabar tot això. I avui, doncs, sincerament, l'agraïment és també molt especial per tota la gent del Servei Català de la Salut que han apostat per nosaltres, que han cregut en nosaltres, que han cregut en aquest gran hospital, començant pel conseller Boi Ruiz i per tanta gent del Servei Català de la Salut, en els que segur que si intento dir els noms no m'oblidaria, però que m'heu de permetre que ho personalitzi amb una persona, perquè si no ho fes així no em sentiria satisfet la persona. Vosaltres el coneixeu com el doctor Pedrosa, però per mi és en Mia Pedrosa i pels olotins és en Mia Pedrosa. Jo crec que si l'hospital, doncs, en aquest tram final, hem estat capaços de trobar les complicitats i d'anar fent de reunions per trobar-hi doncs, el finançament o per trobar-hi doncs, tots els equipaments que són absolutament necessaris, jo crec que, doncs, que en Mia Pedrosa hi ha jugat un paper fonamental. I, per tant, totes les persones del CatSalut, també veig en Josep Trias aquí davant i tanta gent, però si intento dir els noms me'n deixaré molts. Tota la gent del CatSalut, moltíssimes gràcies també per confiar en nosaltres en aquest final de projecte per equipar l'hospital com és necessari i, a més, de fer-ho en uns moments on jo sé que la situació econòmica doncs, planteja doncs, greus problemes i, en canvi, nosaltres, els garrotxins i els olotins, i jo diria en general tot el país, disposarem d'unes instal·lacions magnífiques per poder atendre en els nostres ciutadans amb dignitat, amb eficiència i sempre doncs, amb això que deia abans que era un gran valor de que han tingut els professionals que han treballat a l'Hospital de Sant Jaume, amb proximitat, amb estimació, demostrant estimació als pacients, demostrant que fem alguna cosa més que fer medicina, sinó que a més són persones que cuidem altres persones que ho necessiten i fer-los permanentment evident doncs, aquesta voluntat de que se sentin acollits i se sentin estimats.
Volia acabar amb l'agraïment a tot el personal de l'Hospital de Sant Jaume, els que hi són i els que no hi són, perquè per desgràcia doncs, alguns s'han anat quedant pel camí, altres han marxat, altres doncs, hem continuat treballant a l'Hospital Benenó. Jo soc dels que han marxat, però tornaré perquè jo em jubilaré aquí, eh? No em jubilaré, jo em vull jubilar aquí. Altres han marxat, però a tots els personals que han estat treballant des de tots els àmbits, per la manera d'entendre quina era l'atenció a les persones, de com s'havia d'atendre les persones, de com havíem d'estar sempre a punt per fer doncs, allò que fes falta. I jo crec que això és una cosa definitiva que la gent de la Garrotxa, la gent d'Olot i jo en aquests moments doncs, com a alcalde d'Olot us agraeixo molt i us reconeixo molt i voldria deixar-ho molt clar. Si tenim aquest gran hospital és perquè tenim que la gent confia en nosaltres i si la gent confia en nosaltres és per aquest magnífic tracte que sempre heu dispensat a tots els pacients i a tota la gent que ho necessita. Per tant, l'últim agraïment doncs és especialment a tots els treballadors, a tots els professionals de l'actual Hospital de Sant Jaume, que ara una bona part doncs, passareu a ser treballadors de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, però torno a dir, poc el sentiment aquell d'enyorança dels nostres quiròfans i de les nostres sales en l'Hospital de Sant Jaume segur que el continuarem portant a dintre el cor. L'última cosa, president, l'altre dia vaig sentir una emoció molt especial a la plaça de Sant Jaume en l'acte doncs, en què els alcaldes varen venir. Penso que és un d'aquells moments que et marca molt. Però avui jo també sento una emoció molt especial amb la meva vessant d'alcalde d'Olot, però també amb la meva vessant de metge. Sento una emoció molt especial. I em va agradar les paraules d'en Miquel Buch, que va dir, president, si en un moment de dubte, no sé com s'ho va fer-ho venir, però va dir, si en un moment determinat gires el cap, ens tindràs a tots nosaltres al teu darrere per tirar endavant aquest camí. Jo volia expressar-te, president, que ens tindràs a nosaltres també per seguir tirant endavant un país que necessita instal·lacions com aquestes. Ens tindràs al teu costat perquè continuem treballant pel benestar de totes aquelles persones que pateixen, que jo sé que aquesta és una de les prioritats, una prioritat del govern de la Generalitat, però també és una prioritat del govern d'Olot. Per totes aquestes coses, president, també pots comptar sempre amb nosaltres, sempre tindràs la nostra complicitat. Moltíssimes gràcies a tots.